ja més de 6 anys. I continuem on estàvem, o pot ser que pitjor, perquè les condicions dels jutjats cada vegada són pitjors. En aquests moments ja és pràcticament insostenible, com bé sabeu tots, per les reiterades denúncies que venen produint-se de tant en tant sobre la situació dels jutjats. Miguel Peralta, l'any 2005, parlava de 6 milions d'euros, un compromís de la Generalitat de 6 milions d'euros. El conseller Fernando de Rosa, en l'any 2008, ja parlava d'un compromís de la Generalitat de 15,7 milions d'euros, però, com sempre hem denunciat nosaltres, mai ha hagut un euro en els pressupostos de la Generalitat i, a més, que nosaltres sapiguem, ni siquiera està redactat el projecte. I això, malgrat que l'actual alcalde s'ha reunit diverses vegades amb els veïns de Santa Anna, sempre ha anat acompanyat, precisament de la que avui és presidenta de la Junta de Districte, i sempre també acompanyat d'algun secretari autonòmic o director general de Justícia. Nosaltres tenim documentades diverses reunions d'aixes, una, per exemple, en abril del 2008, fa més de 3 anys, on el senyor Torró, la senyora Ripoll i aleshores la secretària autonòmica de Justícia asseguraren als veïns que l'obra es licitaria durant l'any 2010 o en l'any 2010. I es donava, a més, en aquest moment un termini d'execució de 2 anys. Hi ha una altra reunió en novembre del 2010 on ja s'assegurava que la primera pedra de l'edifici es posaria abans de les eleccions d'enguany. Nosaltres suposem que l'alcalde, el nou alcalde, estarà tan interessat com nosaltres en que es faci efectiva aquesta vella promesa de la Generalitat i, de pas, suposa que estarà interessat en complir la seva pròpia paraula, la que l'ha donat als veïns de Santa Anna i a tota la ciutat. I per això, com dia, suposem que no tindrà cap problema en que el plenari de l'Ajuntament, que ara presideix ell, li recorde a la Generalitat que té aquest deute pendent amb Gandia. Que al cap i a la fi és l'única cosa que demanem, que l'Ajuntament es dirigís a la Generalitat per demanar-li que executa el projecte, si és que redacta el projecte d'execució si és que no està fet, i que, evidentment, consigna en els pressupostos de l'any 2012 la partida econòmica necessària, perquè si no ens quedem com ens hem quedat fins ara. També